Por lo tanto, si Cataluña fuese independiente, Oleguer podría ser el seleccionador catalán. ¡Charlie! No. Perdón, Johan. ¿Qué pasa? Hombre, Charlie, estás en la parra. Normalmente, cuando acabo el artículo, siempre dices, escolta, Johan, y dices una tontería de las tuyas. Perdona, Johan, pero es que estaba concentrado en el crucigrama. Ah, si quieres te ayudo. Sí, home. Però què dius? Però si fot 30 anys que vius a Catalunya i encara no parles un sol mot en català. Què t'hi apuestes? Si endevines dues paraules, et pago el dinar. Accepto! Molt bé. Doncs vinga, primera. 5 vertical. Fatigar-se la gola a força de cridar 15 lletres. Va. Ho fas líssim. Esgargamellar-se. Ostres, l'has endevinat. Vinga, va, otra. Doctrina segons la qual l'únic existent és la pròpia consciència i els seus continguts. 10 lletres. Home, Xavi, això està xupadíssimo. Solipsisme. L'has endevinat. I ara, si quieres, t'adivino el sudoku sin mirar. 3, 6, 9, 2, 1, 5, 7, 8, 4. Ostres, Johan, l'has endevinat, tu. Escolta, retiro tot el que he dit abans sobre la teva ignorància. Tu et demano disculpes. No, Charlie, no sigues tonto. El que passa que el director del periòdico és amigo mío i m'envia les respostes por SMS. Cony, Johan, quin ensurt. Fins ara m'havia pensat que eres un superdotat. No te ries tanto, Charlie, que me debes una comida. Què serà? Mira, paella para 12, churrasco, 6 botellas de Don Perignon. Cuando lo tengas lo pones en un taxi y me lo envies a casa que tengo comida familiar. Y la cuenta la paga este señor. Venga, Charlie, quedem així.